com que el Cerdanya Corresort emprèn aquesta direcció per estar al costat de la natura, per aprendre d'ella, per compartir-la amb tothom, és bàsic que tot el personal d'alguna manera respiri aquesta filosofia. Perquè és lo lògic, perquè tot surt de la natura i a la natura tot és equilibri, tot és aprenentatge, tot és desenvolupament harmònic. Per tant, tot el que fem que s'assembli a la natura tindrà molt de valor. I l'única manera de fer-ho és fent aquesta immersió a la natura a través de banys de bosc, a través de mindfulness, és a dir, a través dels arbres, de la natura i del silenci. I d'alguna manera també respiraran tota aquesta filosofia, aquesta manera de viure que és el Cerdanya Corresort. Per tant, la formació que hem fet aquests dies és senzillament anar a la natura, aprendre-la, escoltar, desenvolupar la sensibilitat i com dèiem també això, donar eines pel benestar de la gent per poder donar un millor servei de molta i molta qualitat.